Jo ho havia escrit per mi, per tenir una mica de record de tot allò, i ni pensament de que s'hagués d'editar. Quan jo ja era gran, vaig entrar amb amistat amb aquest Salvador Domènech i em va dir, no tens per res escrit? Dic, home, tinc un diari que vaig fer durant la guerra. I va venir i diu, ui, pues això es pot publicar, és molt interessant, és verídic, està tot manuscrit. La mateixa duresa fa madurar més, suposo, perquè et dones compte de lo que és una guerra i de les injustícies que van anar passant i la gana i tot plegat. Van ser molt, molt cruents al principi. Després, mira, tot t'acostumes una mica. Després anaves a veure allà on havia caigut, si era a la vora, anaves a veure, veies tota la casa a terra i els mal que havien fet. I mira, un sentiment d'injustícia, perquè el poble no tenia cap culpa amb idees polítiques. Ell tenia 19 anys i un vespre el van tocar amb un bombardeig, va quedar ferit però ja greu, i després ho vaig saber, va viure 2 dies més i va morir. I això a mi em va trasbalsar molt i ja vaig deixar d'escriure el primer llibre. No m'ha agradat que encara siguin a temps de recordar-ho persones com jo i ho puguin col·laborar amb els fills, els nets, i se sàpiga el que va passar i mirar d'evitar que tornés, perquè les guerres són terribles, les guerres. Mor el que no té cap culpa ni cap idea i desfan les famílies.